Josep Samitier va néixer al carrer Comte d'Urgell de Barcelona el 2 de febrer de 1902. El seu primer equip, l'Internacional, on s'hi va estar fins als 17 anys i on va destacar en alguns campionats de Catalunya i en partits amistosos. Això li va facilitar el fitxatge pel Barcelona l'any 1918. Samitier, que sempre havia estat barcelonista, va rebre com a fitxatge un pagament curiós, uns pantalons, una jaqueta i un rellotge amb esfera lluminosa, que era la seva gran il·lusió. Un dia, pues, com que sortia molt de nit, van trobar el Castillo, el Parera, el Samitier i algun més, que són els que solien anar sempre junts, van trobar uns directius del Barça a la Rambla, a les dues de la matinada, a les tres. I aleshores es van creuar, es van parar, com és natural, i els del Barça van dir, escolta, els directius, on teniu aquestes hores, si demà teniu entrenament? On teniu aquestes hores tan tard? Demà no podreu entrenar. I el Samitier, que era molt problemàtic, va apartar amb les mans els dos. I ara parlo jo. Va dir, escolteu, la culpa la té la directiva del Barça. Es van quedar una mica parats, no?, per accés. I diu, sí, perquè ens heu regalat un rellotge lluminós, ja comprendreu que no el podrem provar de dia. Aviat es va convertir en titular indiscutible i amb les seves innates qualitats pel futbol va contribuir a una de les millors etapes de l'equip. Va conquistar 10 campionats de Catalunya, 5 d'Espanya i la primera Lliga espanyola a la temporada 1928-1929. Ganó el Barcelona, el primero, y fue una cosa que alegró a todos porque el Barcelona no creía en aquella época tener un buen equipo y los jugadores, pues había algunos de jóvenes, empujaron mucho y a los que éramos viejos, pues pudimos salvarnos y obtener el título. El rei de la pilota, el mag, o l'home llagosta, bateig del genial dibuixant Valentí Castanys, van ser els qualificatius que li aplicaven i va arribar a ser catalogat com el millor jugador d'Europa. El millor jugador que hem tingut a Espanya i del món. Una bella persona, molt humà amb totes les persones, algun que haurà dit coses que sempre es diuen com són jugadors i de gran categoria, pot ser molt possible que es diguin disbarats. Però al mateix temps, jo que l'he reconegut i l'he vist tota la meva vida com jo he estat al club, això vol dir que és una cosa, hi ha una garantia de la manera que jo ho dic i que ho deixo de dir. Era un individu malabarista, tenint en compte que no sabia xutar, perquè xutava sempre de mitja punta i la pilota sempre feia així, i el porter se les veia negres per parar aquella pilota. I molts gols es feia precisament perquè no sabia el porter on anava. La seva fama va transcendir fronteres i el van integrar en la selecció espanyola que competia als Jocs Olímpics d'Anvers l'any 1920, on també va ser-hi Ricardo Zamora. Samitier tenia 18 anys. Samitier, líder indiscutible, era també molt conegut en els ambients nocturns i de moda de l'època. Va ser amic d'artistes i famosos. Carlos Gardel es va convertir en un seguidor seu i fins i tot va viatjar a Santander per animar-lo en una final de Copa disputada l'any 1928. El cantant argentí, nascut a Toulouse, li va dedicar una de les seves obres, Patadura. Jamás cachas pelota la base figurita y no servís siquiera para patear un gol. Quieres jugar de fútbol y ser como lo espiera, pa' ser como hace sastre de media cancha un gol. Querer hacerle goles al colosal Zamora y ser como lo es Sammy, el mago del balón. Chingos en la pelota, chingos en el cariño, el corazón de placo te falta que tanto. I va venir amb l'interès de conèixer el Samitier, perquè sabia que havia marcat molts gols, sembla que 60, en una temporada. I al conèixer-lo, el van a veure.
en el mateix hotel que, llavors, que jo el vaig conèixer. Però també no es perdia cap partit. I quan amb els seus amics Razano i el Fred de la Pera, que tots ells, per cert, van morir en el mateix accident sobre Medellín l'any 35, doncs els deia, el domingo no os comprometáis, iremos a la canxa a ver jugar el mago del balón. I aquesta frase que s'ha fet cèlebre en relació amb el, amb Samitier, amb la seva vida esportiva, la va crear el Gardel. Aquella amistat es va fer extensiva a altres jugadors com Platco, però va acabar malament. En una gira per Amèrica, Gardel va acompanyar l'equip mentre eren a l'Argentina. Els acompanyava als partits i també en les nits portenyes, cosa bastant incompatible amb el bon rendiment esportiu. Carlos Gardel va ser convidat a deixar tranquils els jugadors. Però la relació de Gardel va continuar i fins i tot en la seva tomba a Buenos Aires sempre hi ha un record del Barça pel genial artista. Fins 1932, Samitier va jugar amb el Barcelona un total de 454 partits i marcar 326 gols. Va ser el màxim golejador de la història del club després de Paulino Alcántara. L'any 1932, arran d'unes diferències amb els directius, va acceptar una oferta del Real Madrid i va ser-hi fins que es va retirar l'any 1934. Dos anys més tard, el 19 de gener de 1936, es va acomiadar de l'afició del Barcelona amb la seva samarreta en un partit amistós on va marcar el seu últim gol. En esclatar la Guerra Civil, es va exiliar a França i va jugar amb l'Olímpic de Niça. Mentre estava a la Costa Blava, va coincidir amb altres compatriotes com el periodista Josep Maria Lladó. Tenia fama el Samitier, que era un corrido, que... i jo també, bohemis. Però, de fet, no ho era massa. És a dir, a ell li agradava les tertúlies, li agradava doncs, també sortir, li agradava anar als casinos, etc. Però no en plan, diguéssim, estripat, diguéssim, de bohemi i fer el diller, etc. Ens ho passàvem en aquest sentit. I teníem una penya, gairebé diària, amb el Chevalier. El Simón Chevalier vivia a Can, i venia quasi cada dia amb la seva nòvia d'aleshores, que es deia Nita Raya, venien gairebé cada dia i ens trobàvem al Samitier. Samitier va tornar al Barcelona la temporada 1944-1945 com a entrenador i va assolir el títol de Lliga. Durant uns quants anys va viure en una habitació de l'hotel Oriente de la Rambla que li havia ofert el directiu Esteve Sala, propietari de l'hotel. Posteriorment, es va convertir en secretari tècnic del club. Samitier, l'any 1961, va ser cessat del seu càrrec com a tècnic i, com en els seus temps de jugador, va fitxar pel Club Blanc. Va ser Enric Llaudet, quan es va fer càrrec del club, el qui el va recuperar per al Barcelona, on s'hi va quedar fins a la jubilació. Samitier va morir a Barcelona el dia 5 de maig de 1972. El seu enterrament va ser la demostració de l'estima i simpatia que havia recollit al llarg de la seva vida. Com a persona, era una persona extraordinària per mi. Per almenys l'home que jo hi he admirat. A més, era un home molt, molt bona persona, molt bo de sentiments, vull dir. I la relació que tenia amb tots els jugadors, bueno, eren com si fos el pare d'ells. Perquè en aquell moment, tots els jugadors que jo vaig conèixer llavors, que eren el Kubala, el Biosca, el Seguer, el Manchón, el, bueno, el Segarra, el Ramallés, em deixaria molts, no? Però tots aquests nois que llavors eren com si fossin fills d'ell. El seu record segueix present com un símbol del barcelonisme i de l'extraordinària qualitat del jugador que va ser. I va destacar per la tècnica i per l'empenta. El fútbol siempre ha sido bravo, y más entre latinos.